L'actual regidor del PSC a la Garriga, Àlex Valiente, tornarà a encapçalar la llista socialista a les eleccions municipals de l'any vinent. Valiente, nascut a Granollers fa 37 anys, ha estat l'únic candidat que s'ha presentat a les primàries que s'han plantejat des de l'agrupació local. El regidor vol augmentar els 591 vots obtinguts el 2015, comptar amb més representants i ser decisius a l'hora de formar govern. Pel que fa al programa, critica que, segons ell, només es pugui parlar d'independència i demana fer-ho de política municipal. Finalment avança que la participació ciutadana serà un punt clau en les seves propostes. Entenem que s'han de fer consells per barris. D'aquesta forma hem d'escoltar d'una forma més activa els ciutadans i ciutadanes. Entenem que s'agafa o es comença a treballar un canal que fins ara no existeix, i també el tema dels pressupostos participatius, que nosaltres considerem que són molt importants.